On mires? Aquí, a la camareta. Vale. És molt tentador mirar-se una mateixa, però ho hem de resistir. Hola, nois i noies, com esteu? Jo sóc la Juliana Canet. I jo sóc la Berta Roca. I cada setmana estarem aquí al canal d'Adolescents XL comentant una mica els episodis d'Eufòria. A veure, nois, heu de veure Eufòria, això és el primer. O sigui, jo tenia les expectatives pels putos terres, m'està encantant. O sigui, literalment, jo em pensava que seria una cosa cutre, barata, una còpia mal feta d'OT. Et podia dir, no? D'OT, tothom ho pensa. I no ho és. És el mateix format, 100%, però llavors està molt ben fet. I amb els pocs diners que jo crec que tenen en comparació, per exemple, a OT, és increïble com està quedant. A mi m'està agradant moltíssim. O sigui que si voleu seguir aquests vídeos, evidentment heu de veure Eufòria. Efectivament. Avui comentarem els càstings. Exactament, que són dos episodis on hem anat veient una mica l'evolució de tots els personatges, perquè hi ha cada personatge tremendo, fins a la selecció final, que són de 15 en principi, però ja veureu el que passa. 15 concursants que arriben com a les gales, no? Exacte, són els que passaran com a la final i començaran a fer les gales. Que ara ja, crec que el pròxim episodi ja és de gales. El pròxim episodi ja comencen les gales. Comença l'UBO. Que s'emet els divendres, estem super en contra de que s'emeti els divendres. Exacte. És un molt mal dia. O sigui, el dilluns és dia de reality. Dimecres si m'apures. Exacte. Però el puto divendres no toca gens. La primera cosa que ens encanta és que és un programa descentralista. Exacte. Una mica. Ah, que em van explicar que havien fet el càsting a tot arreu. Oi que a Lleida no es va presentar ningú? A Lleida es van presentar 5 persones. Lleidatans! Aleshores van unir els de Lleida amb els de Tarragona. Clar, és que té sentit. No pot ser que estiguem tot el dia defensant que volem coses fora de Barcelona, anticentralisme, i que el dia que fan un puto càsting a Lleida vagin 5 persones. És que 5 persones. 5 persones, lleidatans. Despertem una mica, vale? No passa res. Un aplaudiment per Daniel Anglès. Miqui Núñez, espera un moment. Parlem del Miqui Núñez un minut. Estàvem una mica en contra en aquesta casa. Sí. No pel Miqui Núñez. A mi m'encanta el Miqui Núñez, però jo pensava, vols dir que toca? Exacte, jo em pensava que no m'acabaria. I el veig aquí super simpàtic. En plan, és com el perfil perfecte per lo que fa, que realment jo crec que el càsting 2 desapareixerà, però bueno, per dos capítols a mi m'ha encantat. I diré una cosa, es nota molt que ve d'un càsting similar, d'un programa també de talent show musical, perquè és que té una sensibilitat especial. Molt a favor del Miqui. M'encanta, ens encanta. Ens encanta. A més, és que és tan material de marit. Per tu gens, oi? Bueno, a mi és que és Capricorn. Ah, és Capricorn, fora, cancel·lat. Presentació d'aquests tios. Bueno. Benvingut, gràcies. Que mono. L'equip. Són tot molt macos, la veritat. L'Albert Sala i la seva assistent Aina Casanova. Atents, nois? No. L'Albert Sala. Recordeu-lo. El seu nom és un tio que es passa tot el programa, o sigui, la meitat del primer càsting, parlant en català. Un català Albert Sala, normal. Un tio que segurament és de Badalona. I a partir de la meitat d'episodi diu, fins aquí hem arribat. I comença a parlar en anglès. Exacte. Guys, you need to work hard. Però en plan, però amb un accent. Follow your dreams. Literalment, molt desagradable. Nosaltres l'hem bautizado com a Albert Livingstone. I en aquesta noia que, pobreta, a mi em sap molt de greu, però és que només surt en aquest vídeo. O sigui, pobreta. Ja està, no surt mai més, és la Potser la recuperem. Jo crec que la recuperarem en les gales perquè ajudarà a fer un artista 360, que és el que busquen. Sí, però és que realment llueix Rivers d'aquí 10 anys. Absolutament. Que a favor estem d'aquest tio. Ens encanta. Edu Esteve, es diu Edu. Tot el que faig, ho faig per ell. A veure, l'Edu, que efectivament entra, que es veu superavenir perquè es passa xupant càmera tot el primer i segon episodi, no com a culpa seva, sinó que jo entenc que a realització acabes escollint els trossos on surt la gent que finalment escolliràs. I aquest tio, des del primer moment, veus que l'escolliràs. És el que anava a dir, a mi l'únic, si et treure una pega, Eufòria, que no m'agrada és que és molt previsible, en plan, tu saps des del primer moment qui entrarà i qui no, però perquè els que no entren és que no els hi donen ni una puta escena, macho. Literalment. I aquest noi entra, que és guapo, tota l'estona treu la llengua. A més, va participar OT. El van fer fora. És que fa com molta pena, tio, se m'amora el pare. Pues a mi em sap molt de greu, però a mi el rotllo que de vendre una història trista amb aquest punt morbós, o sigui, crec que no passa res i que, evidentment, una història tan traumàtica serveix per potenciar la creativitat, però que s'ha d'anar molt de compte perquè si al minut 10 de programa tu ja m'estàs explicant la teva història traumàtica, estàs fent pornografia. No ho explica al minut 10. Literalment, el primer que fa és dir, canta una cançó que vaig composar amb el meu pare. Efectivament. O sigui, que no passa res i que a mi m'agrada que ho comparteixi, perquè agrada. Així pots conèixer més a la persona.
però pots fer una mica més endavant. És que fer-ho ara, de veritat, crec que és jugar amb la sensibilitat de la gent. Bueno, va ser intel·ligent, perquè a més a més també ho fa bé. Va ser molt intel·ligent. Sí, és que a més és el que dius, ho fa bé, té el perfil d'Ed Sheeran, que busquen sempre en aquest programa, o sigui, que s'ho ha currat, que òbviament no només l'han fitxat per aquesta història, però que estic en contra de la gent que fa pornografia de les seves tristeses. Ara, molt a favor d'aquest noi, segur que ho farà molt bé. La Lluïa! Ens encanta! És de les nostres preferides, absolutament. A més és de Mataró, per tant, per mi té tot. L'amo, és la millor, la més guapa del món. Ho fa molt bé, a més és que és d'aquestes que des del primer moment va cantar la cançó de la cua de Pantera i vaig dir... Ve amb una samarreta de Mamma Mia. Canta Mil campanas suenan en mi corazón i no se'n recorda de la cançó. Comença a cantar-ne una de diferent, però és que en el càsting 2 encara és millor, que es posa pel terra. És que és fantàstica, m'agrada moltíssim. I de fet, hem vist un vídeo seu performant La Ruïnosa i jo que ja sí que he dit, bueno... És que el meu... O sigui, jo vull que guanyi. És un artista 360. Vull que guanyi, però crec que no guanyarà. És que no ho fa malament. No ho fa. L'únic que crec que no va mostrar suficient confiança. Aleshores la fan fora i fa un drama, pobreta, em va fer molta pena. Però és que era un drama que a mi em va semblar bé, perquè és que em fa molta ràbia la gent que fan fora i estan en pla... O sigui, per exemple, els coaches i tots aquests estan com, no passa res, tindràs noves oportunitats. Tio, no, podem també estar tristos perquè ens ha passat una cosa dolenta i que no t'agafin un projecte del que volies formar part és una cosa dolenta. Llavors aquesta noia està en plan, això és una puta merda, ho hauria pogut fer millor i entrar, m'estic perdent una oportunitat de l'hòstia i ploro. Molt bé. Oh, és el noi que mira càmera! Que no l'agafen mai més. Mai més a la vida, però un dia. La Berta li senta molt malament aquesta escena perquè, com hem dit, té el tema del cringe molt avall i realment... A veure... No, fa molt de cringe. Jo estic mirant Eufòria a les 11 de la nit amb el mòbil i em trobo això, doncs a mi personalment vaig haver de rebutir el mòbil. I et fixa mirar els ulls? A mi no m'agrada. I a més, després surt el tio amb tota la patxorra i fa... M'heu vist? O sigui, ho he fet fantàstic. A mi no m'agrada, a mi em va causar... No sé, no m'agrada. I aquesta noia ens encanta. Mai més a la vida la tornen a agafar. Mira-la. La Simó, com es diu? No sé com es diu. La Escorpio. Escorpio. La Juliana des del primer moment va dir que passaria i efectivament. La Simó. És que aquesta s'ho creu, em planteu una autoestima de la porra, m'encanta. Ojo que no és que no guanyi, eh? L'Alberta Mataró. L'Alberta Mataró. Bueno, hi ha una presència de maresmencs en aquest programa que no és ni mig normal. No és ni mig normal. Aquest noi s'agrada massa ell mateix, jo crec que és el seu principal problema, perquè llavors no pot ser bé les coses. Ah. M'ho han dit, és Capricorni, però això s'agrada massa. El que va passar amb ell, perquè realment que si esteu veient això és perquè ja heu vist tots els capítols. El que passa amb ell en el final, bueno, jo és que tinc una mica de debat mental, però a mi no em sembla bé. Bàsicament han d'agafar 15 persones i quan ja tenen les 15 els coaches fan, no, necessitem una setzena persona, noto que a l'equip li falta una peça importantíssima. Després de que el pobre Albert, que a mi em cau fantàstic, però és veritat que desafina com un psicòpata, a més ell mateix ho admet, ho he fet fatal. Exacte! I llavors els coaches van allà amb els que ja els han dit que no i diu, Albert, et volem al nostre equip. A veure, és super inesperat, però jo crec que a més em fa una pena, vas amb tots els que acabeu de fer fora, tots il·lusionats allà, que ell està passant de tot, ell pensant que no l'agafaria mai més a la vida, i li diuen a ells que no s'ho creu ni ell. No sé, jo no estic a favor. Jo sí que estic a favor de que l'agafin perquè crec que donarà molt drama. Molt safreig. Bueno, que també aquí intenten forçar tot el rato el safreig. És el que volia dir tota l'estona, quan fan lo de les preguntes, amb qui et liaries? Perdona, com que amb quin coach em liaria? Però si tenen tota la mitjana edat és 60, xaval. És que quina pregunta és amb quin coach? Estàs en un càsting de 90 persones, de gent de 20 anys, i preguntes amb quin coach? Evidentment diran l'Albert Living Room. Té cara de dir-se Pol, però no es diu Pol, es diu Cesc, vale? Us vaig explicar la història amb aquest home. Jo, el primer dia, la Juliana i jo, quan el vam veure, vam dir ens encanta, no sé què, no sé què. I la Juliana va dir... No estic orgullosa, però vaig dir que creia que no feia béns conilingus. En la meva defensa... No va dir això, puta mentidera. Va dir, jo crec que aquest no fa conilingus. Ah, efectivament, no fa conilingus, però saps per què? Tenia els meus arguments. Un senyor que va amb aquest rotllo tan d'alternatiu, de jaqueteta així comprada a l'humana però que li ha costat 40 pavos. Exacte. Ungles pintades algun dia tonto a alguna festa. Una mica de tot evac. Maltractador. No passa res, però normalment si sumes aquestes característiques és un noi que va de bueno i després te la fot per l'esquena. Jo pensava que seria una mica aquest perfil, el tio que tu estàs a la cita i penses aquest noi em follarà com ningú tal i de cop i volta no sap ni fer un cunilingus. Ai, jo penso que simplement et menja la conya i ja està. Aleshores, jo no sabia ni si havia passat aquest càsting i em poso a veure el segon i veig que es posa a cantar Post Malone, que és el meu cantar preferit, i dic, oh, estem predestinats. Li vaig enviar un missatge per Instagram i diu follow back, o sigui, ja em seguia. Bueno, i li vaig enviar un missatge.
Estem davant de la història d'amor més romàntica del planeta, sí. I jo estic gelosíssima. Et diré, mira, a mi ja em va conquistar aquí perquè canta una puta cançó que mai diries que cantaria algú que va vestit així. I vaig enviar un missatge, com podeu veure aquí. És xulo, com sembla, perquè a més em diu... Quanta xerrera, nena! No em considero el millor ni molt menys, però sí el raro, i la raresa té el seu puntill. Passora, no he fet res de cara meva, ets xarcutera! És que és la millor, tocava tant agafar-la. Exacte. M'ha fet molta ràbia. I a més, té una veu. És que és molt unexpected tot plegat. I aquesta personalitat. Mira-la. Plantar-se tot el metal. Se la veu tan bona persona. I mira com canta. I a sobre fa així per animar el públic. És fantàstica. A veure, anem a mirar quins són els concursants que han entrat per creure, per decidir quins creiem que passar, que... Quins creiem que seran els 5 finalistes? Oi, oi, oi. Vale, estem finalistes. Vale, jo dic Scorpio, dic Nerea, dic Albert, dic Loa, es pronuncia, creus? Sí. I dic Llum. Sí. L'Edu també, segurament. Bé, bueno, no ho sé. Absolutament. Edu, Loa, Núria, perquè és molt Aitana, ho té. Llum, és que l'Estela m'agradaria dir-la i ho he dit abans, els 5. Va, valenta. Molt bé, nois i noies, ens veiem la setmana que ve. Ah, ja està? Sí, no? Hem de dir bueno, pues re, ja està. Ens veiem la setmana que ve. Quins dies es penjarà això? Els dimarts. Adéu, nois, coix, molt bé. Adéu.